Bon debut de la colla de gitanes en una nova temporada de la Roda del Vallès. La 70ena de balladores i balladors va estrenar el curs a la fàbrica en el cap de setmana inaugural d'una roda que també va tenir actuacions a l'Ametlla i Montmeló. Les gitanes es troben en un bon moment i ahir ho van tornar a demostrar. Cada colla, excepte la jove, va aprofitar la trobada per oferir una peça nova. Les petites, molt nombroses, van fer picar i ballar. Els grans van posar la nota de color amb aquests extraterrestres del grup Figaflowers, en un nou maridatge de música contemporània i ball tradicional. I els veterans van ballar Visca la Mazurca, que interpreta el romancer Jaume Arnella. A partir d'aquesta ballada tenim d'altres ballades programades. El dia 3 de març pujarem a ballar Puiggraciós i per l'abril comencem a ballar a la roda. Anem a Mollet, a Parets, a Gualba. I al maig hi haurà una ballada aquí a Santa Eulàlia, el 18 de maig, que només ballaran les colles joves, la colla jove d'aquí a Santa Eulàlia i altres colles de joves dels altres pobles. La colla de joves de Santa Eulàlia no faltarà aquesta cita i portarà la majoria de danses que va fer ahir, música moderna i més tradicional, amb les noves incorporacions que ha fet aquest any. La Laia Exojo va debutar ahir amb bones sensacions. Home, el que més m'ha agradat és la paciència i el caliu que em donen les companyes. I de ballada potser la que em sento més còmoda és la primera, la de Wellerman, perquè l'he massajat més vegades i és més senzilla, però tinc feina en assajar la resta. La colla de joves va ser l'encarregada de relligar una tarda de la Roda del Vallès que va arrencar amb una entrada conjunta dels quatre grups de Santa Eulàlia i dels tres de Martorelles, que també van participar a la ballada. Menció especial per a la colla convidada i sobretot per al grup de joves que va oferir una gran actuació, en especial els seus xotis, amb la part muda i amb la peça Esperança de Charango. Al final, més música moderna i sardana del germanor. Els joves de Santa Eulàlia van ballar el Coti per Coti dels Tiets, estrenada l'estiu passat a Sant Simplici, amb el que també van fer participar part del públic.